Bona nit. Cada vegada hi ha més sospites que en Bartomeu diners del club podrien haver anat a parar a finançar l'unionisme, o dit d'una altra manera, a finançar l'antiindependentisme. L'exdirectiu Emili Rousseau ens va posar sobre la pista quan va explicar que Bartomeu els havia confessat que havia contractat i3 Ventures, el Barçagate, per pressions de Madrid i per satisfer l'entorn de Soraya Sáenz de Santamaría. Això ho va dir Rousseau. La participació de persones vinculades a l'unionisme i a la defensa de la marca d'Espanya com a intermediaris en el Barçagate no fan més que alimentar aquestes sospites. I avui ha sortit a la llum papers amb anotacions escrites de pròpia mà per l'aleshores cap de gabinet de Bartomeu, Jaume Masferrer, on es poden llegir coses com Tusquets coneix el full de ruta, Indepe, i diu que han d'actuar per impedir que guanyin presidència Barça. Un full on també apareix el nom de Manuel Valls, aleshores candidat a l'alcaldia de Barcelona, i on posa que un exdirector del CNI està en nòmina. En nòmina de qui? Tot plegat fa pensar en l'existència d'una derivada política del Barçagate que els Mossos estan investigant. Si tot això acabés demostrant-se en el judici que encara hi ha pendent, seria un altre cop dur, molt dur, per al soci. Veure que els seus diners no només han servit per fer fitxatges ruïnosos, sinó també per pagar peatges polítics, seria molt difícil de pair. Comença l'11.